Benvinguts des de la plaça de la Bruixada de Granollers. Avui, novament, estem aquí a la Diada de l'Ascensió organitzada pels Xics de Granollers i també acompanyats amb els Segals d'Osona. És una actuació, diguem, de déjà vu. Desitgem que us agradi des del Canal Marrec.
jo el pelo. 5 de 7, descarregat. Jo et pelo! Nosotros vamos a empezar la semana entrenando.